La ciutat de les arts i les ciències ha celebrat la final del Music Aula, conegut com el Festival Pop Rock de l'Estudiant. 6 grups nacionals han participat en esta edició amb més de 4.000 assistents. Anona Dados, d'Aldaia, ha representat la Comunitat Valenciana. Música a l'aire lliure a la ciutat de les arts i les ciències. És el Festival Pop Rock de l'Estudiant que ha acollit els 6 finalistes d'este curs, arribats des de Saragossa, Barcelona, Compostela, Jaén, Madrid i els representants valencians. Es diuen Anona Dados i són de l'Institut Carles Salvador d'Aldaia. Musicaula tria els millors d'Espanya i els ajuda en la producció i distribució del primer disc. És gravar un disco de 5 temes, també tocar en el Arenal Sound i varios premios también para el instituto, pizarras digitales, material. Els guanyadors van ser estos jovens del grup Equality, procedent de Jaén, fan pop refrescant que va fer ballar els més de 4.000 assistents a esta cita en el Festival de l'Estudiant.